Director, moltes gràcies, senyora diputada. La Diputació de València ha cedit dos quadres del segle XVII de gran valor per a la capital de la costera, perquè aporten dades sobre la història de la ciutat. El primer dels llenços és de Vicente Vitoria i data de l'any 1690. Baix el títol de la Magdalena, Vitoria va reflexar la imatge de la bellesa de l'època i, a més, al fons, un fragment del castell de Xàtiva. En una de les obres, la Magdalena de Vicent Vitoria, podem veure al fons del quadre un detall del castell de Xàtiva, símbol inequívoc per a qualsevol xativí que s'està arribant a casa. Tal vegada el pintor va reflectir en l'obra este detall per recordar sempre en qualsevol lloc lo meravellós d'esta imatge i, per tant, la seva estima per la nostra ciutat. Per aquest sol motiu, hem cregut que l'obra hauria d'estar així, a més del seu innegable valor pictòric, històric i artístic. Per part dels tècnics ha fet una feina meravellosa que vull agrair. Per part de la Diputació de València, com dia abans, ha fet un gran esforç econòmic per ajudar-nos. L'altra peça també resulta important per al Museu de l'Almodí, on es poden ja admirar, perquè és el retrat anònim de Francisco Bellvís Sanz, de l'any 1632. Bellvís va néixer a Xàtiva i era hereu de la Casa de Bèlgida, a més de casat amb Teresa Boil, filla del senyor de Manises. Després de la firma de l'acta de cessió per part de la Diputació i la recepció de llenços per part de l'Ajuntament, el president de la primera entitat i també alcalde de Xàtiva, Alfonso Rus, va remarcar la importància que té aquesta inversió per a la cultura dels xativins. Fem una inversió molt important en restauració de patrimoni per valor tots els anys de 3 milions d'euros i bueno, la finalitat era que la Diputació també intervenguera en esta sessió d'aquests quadres. Quan la regidora me va plantejar a la Diputació, la diputada me va dir: «Presidente, ¿qué hacemos?». Digo: «Tú misma». I ella va dir: «Pues ya está hecho». I por lo que ven m'alegre, perquè volia quedar bé amb mi perquè no m'enfadara. A partir d'ara, els amants de l'art poden veure a l'Almodí aquestes dues obres espectaculars.